Veïns i veïnes d'Albalat dels Sorells, com sabeu, estem en estat d'alarma per la pandèmia mundial del coronavirus. Des de dijous passat, l'equip de govern estem treballant per prendre mesures per evitar que el coronavirus es propagui al nostre poble. Dijous vam fer una llarga reunió de govern en la que prepararem el decret que es va aprovar el divendres i que vam fer públic eixe mateix dia. Hem cancel·lat totes les activitats programades. Entre divendres i dissabte vam tancar totes les instal·lacions municipals, incloses parcs de joc. Hem anat avisant de les notícies i decisions que s'han anat prenent des del govern central i des de la Generalitat Valenciana i hem donat recomanacions perquè estigueu informats. Dissabte i diumenge vam estar treballant en l'organització de recursos materials i humans de l'Ajuntament per previndre els pitjors dels escenaris possibles. I continuem i continuarem treballant de manera que es puguen atendre les necessitats de totes i tots, en especial les persones més vulnerables. I avui hem signat un decret amb més mesures de prevenció. A hores d'ara no tenim constància de cap cas de contagi al nostre municipi. Així que vos demane que siguem disciplinats i complim al peu de la lletra totes les indicacions que es vagin arribant per evitar contagi. De moment, ja sabeu que no podem eixir de casa si no és estrictament necessari, per a fer la compra, per anar a la farmàcia, anar al metge o al treball. Les comunicacions amb l'Ajuntament es faran telemàticament o per telèfon i només en els casos d'urgència es podrà acudir personalment. En el cas de que tingueu que eixir per treball o altra circumstància, extremeu les precaucions i preneu mesures per evitar contactes amb altra gent. L'Ajuntament va estudiar mesures per compensar les pèrdues dels comerços pel tancament d'estos dies. També vull comunicar-vos que en cas de que la cosa se compliqui més, l'Ajuntament garantirà el menjar a totes aquelles persones que no puguen eixir de casa per causes justificades amb l'ampliació del menjar a casa. L'Ajuntament d'Albalat dels Sorells va posar tots els mitjans humans, materials i econòmics que calguin per contindre aquesta crisi al nostre poble. Per últim, volguera donar les gràcies a totes aquelles persones que amb el seu treball estan garantint tots els serveis essencials per poder passar aquesta crisi. Personal sanitari, personal de tendes i farmàcies, treballadors i treballadores de l'Ajuntament, transportistes i molt més. Eixes persones arrisquen la seva salut, així que totes i tots hem de posar de la nostra part. Amb disciplina, entre totes i tots vencerem el coronavirus. Cuideu-vos. Quedeu-vos a casa i tot anirà bé.